Bona tarda, Paula. Doncs bé, com tu deies, 2023 serà l'any Domènech i Muntaner. Desenes d'autoritats s'han apropat fins aquí, fins a les instal·lacions de Reus, per donar el pas, donar el tret de sortida a aquest 2023 amb desenes d'actes que es donen a terme arreu del país. No només aquí a Reus, on l'arquitecte modernista va deixar un gran llegat, com ara són aquí el Pere Mata mateix, la Casa Rull, la Casa Navàs o la Casa Gasull, entre molts altres, sinó també a Barcelona, que és on l'arquitecte hi va néixer, i també a Canet de Mar, on hi va fer la seva vida familiar. Allà es faran actes, tant en aquestes dues ciutats que acabo d'esmentar, com aquí a Reus, i de fet, aquí a Reus, la regidora de promoció de la ciutat de l'Ajuntament de Reus, la Montserrat Caelles, ens ha explicat a Canal Reus quin és l'honor de que aquí a la ciutat hi hagi aquest gran llegat de l'arquitecte i sobretot que puguin acollir actes d'aquest centenari. Bé, per Reus és doncs un gran dia avui, no només perquè avui es dona el tret de sortida i la presentació oficial a tot el país de l'any, d'aquest meravellós any Domènech Muntaner, però sí que és cert, no?, que ja fa molts mesos que s'està treballant des de la taula, que com a ciutat també s'estan organitzant activitats que en breu presentarem. Avui és el dia doncs més de la presentació a nivell país i com a ciutat doncs molt satisfets perquè és una gran oportunitat per donar a conèixer, per visibilitzar aquest meravellós patrimoni modernista que tenim a la ciutat i també, com no, la meravellosa petjada que en Lluís Domènech Muntaner va deixar a la nostra ciutat i la importància de la ciutat de Reus per tota la seva trajectòria i per tot aquest meravellós patrimoni que ha deixat a nivell de país. També una altra persona de les autoritats que s'ha apropat fins aquí, fins a l'Institut Pere Mata, ha estat la consellera de Cultura de la Generalitat de Catalunya, la senyora Natàlia Garriga, la qual ha volgut també agrair a l'arquitecte tot el llegat que ha deixat al nostre territori i la gran importància que aquest ha tingut a la nostra cultura. Només cal mirar al nostre voltant, ara ens ho deia el Xavier Grasset, per demostrar l'excel·lència de la figura que homenatgem avui. De fet, aquest pavelló 6, tan bonic, és una de les obres més significatives de l'arquitecte. De Lluís Domènech i Muntaner se'n poden destacar moltíssimes coses i els experts segur que les expliquen molt millor que jo. Però vull destacar que va ser pioner a l'hora d'entendre el diàleg entre disciplines culturals. I això pot semblar senzill, però és molt i molt complex. De fet, els genis fan precisament això. Ens fan semblar normals les coses que són extraordinàries. Mireu al nostre voltant, ara també ens ho feia fer el Xavier, no? Mirem al nostre voltant, les parets que ens envolten i el fet que aquesta sala es faci servir per usos culturals són un reflex de com la cultura pot tenir un poder sanador. Per tant, Reus ha tingut l'honor de donar el tret de sortida aquest any de Domènech i Muntaner aquí des del pavelló del Pere Mata, però el primer acte també oficial que es durà a terme aquí a la ciutat no ens arribarà fins a l'abril, que serà una exposició anomenada Domènech i Muntaner, Catalanisme i País, que es durà a terme al Centre de Lectura.